Estàvem a prop de l'1 d'octubre i per tant aquella emoció flor de pell. I llavors m'heu d'explicar, perquè aquí a Vilassar també vam fer el mateix. Què coi fèieu aquell divendres i aquell dissabte ple d'activitats a les escoles? Què coi passava? Si jocs de botifarra, si partides d'escac, si no sé què, tothom tenia feina. Anàvem passant els Mossos i els dèiem no podeu pas tancar. És que tenim activitat, encara no hem acabat la partida de botifarra, no? Que sí? Ara tinc una partida d'escacs i estic a punt de guanyar. Tothom tenia feina allà. I si zumba, mira aquella senyora, segur que feies zumba, tu, no? Que sí? Allà a les escoles. I arriba la nit de l'1 d'octubre. Ostres, un poble que no estem acostumats a guardar cap secret i ningú va parlar de les urnes. El que els va portar a cada poble, callava, no ho deia ni la seva parella. I mira que estem acostumats a xerrar-ho tot, però patam. El miracle més gran que ha passat mai a la història de Catalunya. Patam, apareixen les urnes. Quin miracle, oh, que bonic, no? El cens universal, us en recordeu quan ens ho van dir? I com ens vam abraçar? I aquelles paraules de pareu als mòbils que no tenim cobertura i no podem votar. Va passar, no, també? Que tot això ha passat arreu del país. Però també ens va arribar les imatges de Sant Julià de Ramis, el poble del president, el primer poble que van atacar. Doncs sabeu quin va ser el segon poble que van atacar en tot Catalunya? Sant Joan de Vilatorrada. I no una vegada, sinó dues. I ara ja sabem que anaven a venir a la tercera seu electoral que hi havia al poble. O sigui, imagineu-vos quina bestiesa, quin esperit de venjança tenen una gent per anar a reprimir un pallasso al seu poble. I el més bèstia de tot és que no sols em van picar a mi, sinó que van picar a tots els demòcrates que anaven a votar. Perquè eren demòcrates, no preguntaven si votaves que sí, que no, s'abstenien, sinó que ens picaven a tots i a totes, com a molts llocs de per aquí. Aquí també es van passar moltíssim. Doncs nosaltres el que vam fer, com a Ajuntament, evidentment, és denunciar aquelles bestieses que havien fet la Guàrdia Civil l'1 d'octubre. Van destrossar el mobiliari urbà. A mi em van donar 4 cops a la zona inguinal. Van anar-me a buscar totalment els testicles. El primer cop va fer un mal horrorós. Els altres 3 cops, 4 cops de porra, fins que vaig sentir que deien «Parad que lo vais a reventar». Això no ho oblides. Però els altres 3 cops de porra no m'han fet tan mal, perquè quan estàs grassonet i vas caient, la grassa fa com d'espuma. Ho veieu? Això és el que volia, que riguéssiu una mica. Saber posar-hi humor a tot. Som així al poble català. No hi ha rancúnia. Jo he après a no tenir la rancúnia cap a ells, perquè si no, no viuries. Sabeu allò que diem de ni oblit ni perdó? Jo sempre he dit que no oblidaré mai allò, i per això estic molt actiu. Però he après a perdonar-los, perquè si no la rancúnia seria tan forta, amb la persecució que m'estan fent seria tan forta, que els he rebut un vell. Jo no la vull, aquesta rancúnia, us la quedeu. Us la quedeu. No és fàcil, No és fàcil. Però he après a fer-ho perquè hi ha molta gent al darrere, com he dit, gent fantàstica que t'ajuda. Perquè després de l'atac a Sant Joan de Vilatorrada i de nosaltres denunciant la Guàrdia Civil, arriba la reacció dels jutjats espanyols i em denuncien a mi per desobediència greu. A mi, a l'alcalde de Callús i a l'alcalde de Fonollosa. Jo no soc alcalde. En canvi, l'alcalde de Sant Joan de Vilatorrada mai ha estat imputat. El regidor. Curiós. Com que és vulneració dels meus drets perquè jo no era alcalde, arxiven aquell cas i obliguen a les jutgesses, si un cas, a tornar-me a imputar. Però entremig arriba una denúncia, atenció aquesta, del teniente coronel Baena. Us sona aquest senyor? Teniente coronel Baena fa un informe brutal, brutal. Este individuo el 20 de septiembre se situó con una nariz de payaso junto a un guardia civil en el Departamento de Gobernación, siendo como es regidor por su pueblo por Esquerra Republicana de Cataluña, el 1 de octubre, en lugar de dejar hacer el trabajo a las fuerzas judiciales, se erigió en líder tumultuoso y haciendo una resistencia muy grave a las autoridades impidió el libre acceso a los colegios electorales de las fuerzas judiciales. Me sé de memoria, por lo que se le aplica delito de incitación al odio, resistencia muy grave y liderazgo tumultuoso. Y pedimos 14 años de cárcel.
quan tu llegeixes aquest informe, et canvia tot. Et canvia tot. Però aquí és on entreu tota la gent, la solidaritat que hi havia. I això hi ha alguna cosa que t'empeny. I continues endavant. Perquè jo soc com tots aquests CDRs, com qualsevol persona anònima que els estan imputant per qualsevol cosa. Per la mínima tonteria els estan imputant. Doncs estava allà i vaig veure, m'ha tocat, doncs siguem, tirem endavant i siguem-hi. I clar, tu vas a declarar en seu judicial amb més de 500 persones amb nassos de pallasso. A més, el dia que vaig a declarar, m'havien a declarar el 23 d'abril. I em dic Jordi. Ara que no hi hagi ningú aquí a Vilassar que s'imagini que això estava fet expressament. La jutgessa ho va fer per pura casualitat. Va tocar aquell dia, va tocar el 23 d'abril, seguríssim, seguríssim que no van dir, es diu Jordi i el castigarem una mica més. No, és impossible que pensin tot això. Era tocar aquell dia el judici i patam. Aquell dia, fixeu-vos en un detall increïble, la feina brutal dels advocats que estan fent la justícia gratuïta per tots els represaliats. Jo ara demanaré un fortíssim aplaudiment per aquesta gent de justícia gratuïta que fa dies que s'estan trencant les banyes per imputar a molts guàrdies civils i treure els CDRs d'aquest merder que ens estan fotent. Gràcies a tots per aquesta gran força que ens doneu.